La Pompeu Fabra, com cada any, hem vingut a la fira 4 Years From Now per molts motius. El primer, perquè és una activitat de transferència de coneixement. A la Pompeu generem coneixement, però també hem d'aconseguir que el coneixement arribi a les societats. A la UPF hi ha assessorament que donen els experts i expertes de la UPF a les persones que volen crear empreses, que són innovadores i, per tant, que acaben creant start-ups o que acaben creant spin-off que tenen gran valor per a la societat. Per tant, la transferència és clau per això. També estem aquí perquè hem de donar suport a les diferents spin-off i start-ups que promocionem des de tots els estudis de la Pompeu Fabra. Per tant, és una activitat clau per nosaltres i és una manera de contribuir a la societat. El fet que la universitat ens hagi donat l'oportunitat d'estar en un stand al 4 Years From Now ens dona una visibilitat del projecte, ha fet que puguem contactar amb inversors d'arreu del món, i no només amb inversors, sinó amb potencials treballadors per l'spin-off. Per tant, tot el que sigui visibilitat i donar a conèixer és una gran oportunitat. Et permet parlar amb inversors, amb altres emprenedors i emprenedores, i fer xarxa i conèixer gent que també està en els mateixos problemes que tu i una mica ajudar-nos entre tots. Bueno, nosotros somos un spin-off de la universidad y bueno, nos han apoyado y acompañado en todo el proceso de creación de la empresa, bueno, todo lo que esto implica, y sobre todo para investigadores que no tenemos experiencia en esto, es clave, ¿no? Estem en la fase seed, portem un any i mig al mercat i ara comencem amb ronda d'inversió. Bueno, estar aquí ens aporta sobretot networking i conèixer possibles inversors i bueno, gent interessada en el projecte. Pues es realmente una super ayuda porque primero es exposición, hay gente, pasa la gente, he tenido muchos contactos con personas que están interesadas en de alguna manera u otra en el Skynode, y aparte es un foro para, por ejemplo, que estamos interesados en buscar inversión. Ve la gent aquí a parlar, pregunta, aquí ens venen des de curiosos que l'únic que volen saber és què fem, per pura curiositat al veure el cartell, des d'inversors, possibles clients. Realment el networking que es fa aquí és molt important.